Passeu, passeu. Com a extras. Hola. Som nosaltres. Hola, què tal? Senyores i senyors, nins i nines, xiquets i xiquetes, Paciència, teatre i Vol que allà- teatre, no? del 23 al 26 d'octubre, així no se pot fer el vídeo, No t'entendran, del 23 al 26 d'octubre, no s'entén res. l'Impaciència Teatre i Iguana presenten Parlant Zeta, en català. perdoneu, Zeta i l'habitació 113, El Miquelet. al Teatre Miquelet, sí. Són molt simpàtics i molt atractius. Despertau, homes, un nou dia de glòria arriba. Zeta i l'habitació 113. Que no t'entendran! Anem bé, anem bé. Aram, vols més? Digue'ls-hi. No te facis dissimular. Impuesto de basura, comunidad.